preparat això amb molt de gust i una bastant de feina que estem molt contents que ens vingueu a veure perquè per això ho hem fet, si no, no calia. I bàsicament l'organitzador general és l'Albert, que us comentarà una mica quina idea va tenir per crear tot això. Jo m'he ocupat, podríem dir, de les parts baixes, vull dir de les fotografies, això. I l'Albert és el que ha ideat tot aquest pintat de samarretes, llavors amb l'ajuda de tota la gent que ens ha portat el gènere i no li ha més cert que la que tenia. Bueno, doncs a mi em van fer confiança perquè a veure quin muntatge podíem fer amb el que teníem i aleshores vaig començar a pensar a veure quina era la meva impressió, doncs, a part de tot el circuit des del 9 fins ara, però bàsicament dels dies dels 11 de setembre, que em sembla que són els dies en què és més representatiu tot el moviment. No? Llavors jo allà veig que les quatre o cinc paraules que em sintetitzen aquells dies són diversitat, color, ordre i molta il·lusió. I a partir d'aquí doncs, es tractava de com pintar això aquí. La diversitat es veu en les fotos en què jo diria que hi ha vells, joves, de mitja edat, blancs, negres, liles, hi ha de tota mena. El color és molt fàcil perquè són les samarretes que ens han anat arribant i són bàsicament vermelles, blanques i grogues, que són el gran color de pebrots i tomàquets que sempre ha tingut la diada. La il·lusió es veu amb els que hem anat en els 11 de setembre, sempre hi ha una espècie d'esperit d'il·lusió que està reflectit en allà i que em sembla que aquí també es traspassa. I l'ordre ha sigut la meva insistència i la meva una miqueta el conyàs que els hi ha donat en els altres amb ser molt rigorós amb què es notés un ordre. O sigui, aquí hi ha un sidral de tot plegat, però crec que hem lograt que es respiri un cert ordre dintre del caos. I no hi ha més. Molta il·lusió endavant i a més a més penso que també es reflecteix un esperit d'il·lusió irrenunciable. O sigui, aquesta gent, els de l'Assemblea, els de l'Assemblea i els d'aquest moviment, perquè aquí el dia que s'engega tot això és aquesta superpancarta que comença, aquell dia l'Assemblea no existia. I en canvi aquesta gent sí que ja existia. Aquesta il·lusió que veu sempre que respiren és una cosa que se t'encomana. I jo crec que això aquí està expressat. Res més. Abans de... Abans que en Pau digui que li agrada molt i que no content que fem aquestes coses, volia només comentar que a part de l'ordre que hem buscat, aquesta ordre, si ve de dalt, hi ha una mica de xivarri. A baix, doncs, està tot per dates i tot això, fixeu-vos-hi. Us volia comentar una petita anècdota, i és que estem en un moment, doncs, molt avançat al procés, que uns companys de l'ANC, en l'ANC funciona que quan hi ha una assemblea, que precisament és diumenge, una assemblea general, doncs, primer, totes les territorials fa arribar els temes que hi ha perquè puguin dir la seva i tal. I hi ha un full de ruta que s'ha d'anar actualitzant i que s'ha de... I esclar, el full de ruta d'anys anteriors era un totxo així, amb una quantitat de meses i de propostes. Ara són quatre punts. Ostres, amb això... 4 o 11 de setembre, potser la gent ja es cansarà. No vols dir que hi arribes i entres aquí, en aquesta sala, jo que, la veritat, no l'havia vist, he entrat amb la Paquita, i entres i dius, uau, quina exposició, no? I quan ens van venir a proposar l'exposició a la Comissió de Festes, doncs algú va dir, ai,
una otra exposición, a ver, que farán cuatro fotos. Y entras y dices, wow, ¿no? ¿Qué va a decir això? Es igual, el que han de fer es venir a la exposición y ya está. Llavors, aquesta es la sensación, ¿no?, que ha anat donant la ANC repetidas vegades. La otra cuestión, la otra idea que me agradaría decir es que qualsevol moviment polític, qualsevol moviment cívic o ciutadà de l'Europa Occidental veuria tot això i diria: "Ostres, som una passada, som els millors, que guais que som." I en canvi, nosaltres, els independentistes, no, personalment jo no veig que tinguem aquesta sensació, sinó que tota l'estona estem dient: "No ho fem prou bé. Ai, que no hi arribarem. Ai, que vés a saber." Y eso es muy importante que lo mantinguem, es a dir, es positivo. ¿Por qué? Porque para el nuestro movimiento, para el independentismo, lo importante no es todo lo que hemos hecho. Lo importante no es todo aquest camino que portem, o si ahora los independentistas en unas elecciones, ostras, las han guanyado, han tret mayoría. Eso no nos importa. Lo que nos importa es arribar-hi d'una vegada. Y por eso, todo el camino que hemos hecho, tot i la trajectòria que portem, mirem endavant i diem: "Ostres, encara queda una part molt difícil, encara d'això." I mentre tinguem aquesta sensació, és que anem bé, però això sí, al setembre posar-hi tota la carta a la graella, perquè ara ja li hem de donar el cop definitiu. Bona festa major a tothom i que gaudiu dels actes de la...